see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow. Avui el protagonista és tu, s'ha desplaçat a Santa Margarita de Montbui. Allà hi hem trobat una estrella. D'aquesta estrella en parlarem i molt. És una persona molt coneguda a Igualada, que ha sigut profeta a Igualada, ha sigut profeta. Ha sigut un dels millors trompetes que hi ha hagut a Europa. I ell es diu Josep Valls Santaner. Bon dia, Josep. Bon dia, bona hora, Joan. Com estàs? Molt bé. Parlarem una miqueta de tu, però aquesta miqueta serà molt llarga. Serà molt llarga? Sí. Bueno, sí. Tu no ets fill d'Igualada. No. Bueno, aquí això se n'ha parlat. Algunes persones m'han dit que si sóc de Manresa, que si sóc d'Igualada. En realitat és que els pares... el pare era de Cal Rosic, o sigui, de Tous, i la meva mare de Sant Fritós, de Manresa. Clar, jo he estat quasi sempre a Igualada ja de petitet i a Manresa, i, però doncs, vull dir, la veritat és que hi ha hagut una confusió. Jo sóc nascut a Manresa i resident des de l'any 57, vaig venir a Igualada per motius musicals, ja vaig venir a Igualada. On vas tu començar a estudiar música? Bueno, va ser a l'Escola Municipal de Manresa, tenia 7 anys. Era una cosa que ja els pares ja deien que ja es veia, que, doncs, bueno, que valia la pena que estudiés la música, perquè m'agradava molt la música, sobretot un instrument en particular. I com sabem que era un instrument en particular? Pues sabeu que quan a la Festa Major ens anàvem a veure les bandes que hi ha per la Festa Major, doncs jo em situava sempre el músic que tocava la trompeta. Per tant, allò era una evidència ja de que jo detectava algo que era la trompeta. I allà va ser quan jo, doncs, bueno, els meus pares van veure que jo m'agradava la música, saps? Quants anys vas fer de solfeig? Doncs pues bé, bueno, hi eren 5 cursos de solfeig, junt amb la teoria, i després ja et donaven les matrícules, i a partir d'aquí, llavors, et deixaven agafar l'instrument. Cosa molt diferent d'avui, que avui, quan comencen, doncs ja els estimulen, amb poder que agafin una afició a la música. O sigui que el que vol dir és que tenen l'al·licient de l'instrument, i això... no deixa de ser algo que els motiva a que puguin estudiar. Nosaltres ho teníem difícil, perquè quan comences a estudiar, el que menys t'esperes és que et diran: mira, veus, això són 5 ratlles, això se'n diu un pentàgrama, això se'n diu una quadrada, això una rodona, i tu penses, bueno, jo perquè si això a mi no... jo voldria tocar una altra cosa, jo voldria... pues no. Llavors, fins que no havies acabat els 5 anys, no podies agafar l'instrument. La música és un idioma universal. Pues sí, és l'únic que, per exemple, anirem a Alemanya, el mestre ens posarà la partitura, la llegirem amb col·legues alemans, anirem a Itàlia, igual, anem allà on anem, ens entendrem a tot arreu, que no passa, no, ja no passa amb el parlar, no? Vas a França, si no saps el francès, doncs ja no pots parlar, ni no t'enteu, o alemà, si no saps anglès, malament. Tu com vas començar a anar al conservatori a aprendre música?
I ahir vas anar amb intenció de dir, jo vull ser trompeta o trompetista. Sí, clar, ho tenia molt... Això és que estava molt clar a mi. I per oposicions que hi haguessin, que les vaig tenir. O sigui, si era... A veure, és que quan jo vaig començar, l'any que vaig començar jo, no era com avui, que el món ha evolucionat amb 50 anys, ha fet una evolució, que jo sóc el primer que em sembla que visc un altre planeta, no? Que... Allò era diferent. Llavors, quan tu et declaraves amb una feina o amb un art, doncs és perquè volies ser algú, tenies camp per poder ser allò, no tenies tanta tècnica ni tant, el món no havia evolucionat d'aquesta manera, però disfrutaves moltíssim de lo que tu volies fer. Volies tu tenies en aquella època de joventut un ídol de trompetista? Sí, sí, sí. Bueno, el que llavors a mi m'agradava molt també el jazz, llavors era el Harry James, era el trompeta que va fer Escola de Sirenes, que va estar junt amb el Xavier Cugat, i aquest era el trompeta que a mi, doncs, llavors em tocava. Tampoc teníem la quantitat d'informació trompetística com ara, perquè jo amb internet conec trompetes que, bueno, que penso, mare meva, si ho haguessis tingut llavors, esclar, en multitud de consejeros, com diu el refrán, i sabidoria, doncs, si és, aquesta multitud amb trompetes l'hagués pogut veure, doncs hauria disfrutat molt més, i jo no sé el que hauria pogut arribar a fer més, que ja estic content amb el que ja me conformo, amb tota l'humilitat del món, amb el que he arribat a fer, no? O sigui, estic content, o sigui, estic agraït. Quan vas trucar tu a la primera orquestra, te'n recordes quina edat tenies? Ui, tant. Tenia 12-14 anys. 14 anys vaig anar amb una orquestra d'Olesa de Montserrat, que se'n deien els Nois d'Olesa. Per dir-ho, que va ser una de les orquestres que ho havia fet molt bé, quan hi vaig anar, jo ja estava, anava ja baixant, i vaig estar-hi poquet, i vaig estar molt, molt poc temps. Per què? Perquè al costat d'Olesa, ja Sant Sadurní d'Anoia, que hi havia una altra orquestra que se'n deien els Escolans. Vaig estar 3 mesos amb els Nois d'Olesa, 4 amb els Escolans, i a partir d'allà ja vaig venir a Igualada. Però vaig venir a Igualada perquè buscaven una trompeta. I hi ha una anècdota, l'haig d'explicar. Explica-la, perquè l'haig d'explicar. Ens agrada molt, a tota la gent que veu el Canal Català, els hi agrada molt les anècdotes. Sí, sí, l'haig d'explicar. Resulta que, clar, a mi no em havien vist, no em coneixien, i per tant, quan vaig arribar a l'estació, vaig arribar jo sol, amb l'estuig, però era molt petitet, quasi anava amb pantalons curts, i em recorda que, bueno, que va baixar tota la gent del tren, i jo em vaig quedar allà a l'endent, esperant si hi havia algú, i no hi havia ningú. Sí, hi havia un matrimoni, un senyor i una senyora, i ni ells em deien res, ni jo els deia res amb ells. Però per què no els deia res amb ells? Perquè jo no em podia imaginar que aquell senyor era el director de l'orquestra que m'havia de contractar a mi. Ni ells es podien imaginar que la primera trompeta que hi havia d'haver amb aquella orquestra podia ser un nano de 19 anys, perquè jo era un nano. I quan van veure que, bueno, que jo anava amb un estudi, serà aquest, i van venir i em van dir si jo era el trompeta que... Dic, pues aquest me'n soc. Diu, pues mira que fa estona que ens estem mirant, i d'allò. Però ells encara volien dir, aquest trompeta no és el que necessitem. Però després això ho vaig saber. Diu, demà a la tarda ensejarem, perquè ells van dir, ensejarem i veure què fa. Hi havia... La cosa estava aquí. I a veure què fa. I el dematí vaig anar i dic, jo aniré el dematí a fer una mica de llavi, em prepararé, dic, i llavors dic, doncs a la tarda ensejaré. Dic, on ensegen? I vam anar on ensejàvem i vaig fer, no vaig fer gran cosa, vaig fer 3 o 4 coses, i el director diu, oi, el deixo que vostè faci llavi, diu, jo avisaré tota l'orquestra que vinguin tots. Vam venir a la tarda i recordo que tots, clar, hi havia una expressió, és que no es podia entendre que una criatura aquells anys pogués d'entrada fer concerts i ball i coses de solista. I a la tarda em van fer la prova i vaig veure que tots van quedar molt serios i van marxar. I quan vaig acabar, dic, bueno, no sé què... Diu, és que no s'ho esperava ningú això seu,
diu, doncs vostè té l'aprovació de tota l'orquestra i per tant ja parlarem doncs, de veure què se li ha de donar. I... O sigui, ja va ser l'orquestra doncs, de que ja vaig començar professionalment va amb ells. Sí, sí, va ser l'orquestra que em va agafar professionalment, em van ajudar també moralment, perquè era un criu, era molt jove, i hi havia molt bons músics, he de ressaltar-ho, perquè començar amb bons músics és la base principal. I a partir de llavors, doncs, aquesta anècdota es va realitzar, doncs, que al cap d'uns dies em van dir si volia fer uns obligats de trompeta, una peça que se'n diuen les sevillanes. Diu, si les volia fer, diu, perquè vostè les feia el trompeta que hi havia, diu, però els volem sentir amb vostè. Em van començar a anar ajudant, fins que, bueno, vull dir, aquí ja vaig començar a veure que doncs, la trompeta era allò que jo havia somiat. Començava llavors. Llavors, quan vas acabar aquest període d'obres de Montserrat amb aquesta orquestra, a quin lloc vas anar? Amb quina orquestra vas anar? Bueno, després de la Triomfal? No, aquesta orquestra que estaves ara, obres de Montserrat. De Montserrat, als Nois d'Olesa, me'n vaig anar amb els escolans de Sant Sadurní. O sigui, te'n vas anar a la competència. Molt bé, exacte. I després d'allà vaig venir amb l'Orquestra Triomfal. L'Orquestra Triomfal. Quina edat tenies quan vas venir a l'Orquestra Triomfal? 19 anys. 19 anys. Sí. O sigui, que vas estar poc entre Olesa i els escolans de Sant Sadurní. Sí, no vaig estar massa. No vas estar massa. No. Què et vas trobar quan vas venir aquí a la Triomfal? Et vas trobar amb uns músics que eren bastant grans que tu. I també vam pensar, on va aquest nano aquí? Bueno, però ja et coneixien. Sí, un altre... Ja sabien algú. Sí, està bé, això que m'enfoques, està bé. Resulta que llavors hi havia unes peces de trompeta, que era el Cereza Rosa, el Pérez Prado. Hi havia l'Home i Papà, de Nino Rosso. Hi havia les Isles Canàries, d'en Tarrides. Hi havia l'Ener Mundo. Tot això eren coses de trompeta. Però clar, la majoria de trompetes, aquella època, estaven amb la partitura aquí, junt amb l'orquestra, tocaven i llegien, però d'allà no es movien. Jo no. Jo quan vaig venir a Igualada, que jo ja ho feia sempre, feia el Cereza Rosa, per exemple. M'anava allà al davant, marcava, i els músics que hi havia engegaven i jo estava allà al davant. O sigui, jo el paper el deixava allà darrere. Això no era vist, això. Això només ho feia aquest Harry James, aquests trompetes que, bueno, que eren un exemple per nosaltres a seguir, perquè anaven adelantats. I a mi allò m'ajudava, perquè després representava que si allò agradava, si allò ho feies bé, t'ho compraven allò. I allò era l'aplauso. No? Tu te'n recordes quan vas entrar a la Triomfal, qui era el director? Sí, era un senyor que... tocava molt bé el piano, un gran músic, i es deia Avelino Casulleres. Aquest era el director de l'Orquestra Triomfal. I llavors aquí a la Triomfal tenia un cantant que tenia molta fama. Aquest era el Johnny Guitar. Aquest noi, junt amb Ramon Calduc, ens vam trobar a Andorra i estaven anunciant el Ramon Calduc amb l'Orquestra Florida de Barcelona com un cantant excepcional, no cap dubte que ho era, i tant. Però el que portava l'Orquestra Triomfal no era pas menys. L'un l'anunciaven i l'altre no l'anunciaven. I el director de l'orquestra diu, mira, diu, nosaltres voldríem que ja l'hagués sentit el nostre cantant, així com ha sentit en Ramon Calduc, doncs pogués sentir el nostre, que l'hagués pogut sentir. Diu, però jo li puc garantitzar que com que fem ball continu, diu, si el vol anunciar, no quedarà pas malament, ja ho veurà. I llavors van anunciar Ramon Calduc i van anunciar Johnny Guitart. Per tant, llavors, a la nit vam fer el ball i jo no diré pas a qui em van aplaudir més, perquè si l'un, o sigui els dos, sense voler, hi ha l'ètica professional de dir jo arribo fins aquí i ell arriba fins aquí. Llavors, aquí a l'Orquestra Triomfal, quants trompetes éreu? Tres. Érem tres trompetes. Un que es deia Joan Roura, un altre que es deia Morros, i... En Domi Junet. Això mateix. I llavors jo, tres. Sí. I aquí vols que s'ha triomfat, vas estar molt temps? Bueno,
3 anys que 3 anys i després em va partir la mili, vaig anar al servei, pues llavors ja representa que vaig tornar a venir quan vaig acabar, però veig que està poquet temps, perquè ara agafarem un altre pas de deixar la Triomfal, quin va ser, no? Quin va ser el pas d'anar amb la Triomfal? Quin va ser? Després, com vas marxar de la Triomfal ja, a quina orquestra vas anar? Curiosament, amb un conjunt que es destacava pel poc temps que portava. I aquest conjunt se'n deia Harlem Group. El seu director era Joan Martí Soler. El que menys em podia pensar és que amb aquest conjunt, que es feia molt bé, pues ja aniria a Madrid, a treballar a Madrid, estaria els 6 dies que es feien al Velòdrom, al Palau de Deportes de Madrid, que llavors hi havia en bicicleta de Velòdrom el Miquel Poblet. Bueno, allà ens hi va portar el Ricardo Ardèvol, que és un gran locutor, i resulta que... Exacte, i llavors resulta que, bueno, que vam arribar allà, el Joan feia un número tocant el piano, que es posava al revés de cap per avall. Esclar, la gent quedava emparats, no? Bueno, llavors doncs, ja fèiem això, de que marxàvem dels conjunts amb el ritme, amb la manera de tocar, amb la manera de fer. Vam estar allà i a partir d'aquí, doncs, aquest conjunt va anar triomfant. Llavors jo vaig marxar, i clar, va passar que, bueno, que ells van seguir i jo vaig seguir per un altre cantó. Podríem anar seguint i podríem anar pensant que aquell conjunt més tard seria una orquestra que se'n va dir Gianni Umarti i la seva orquestra. Gianni Umarti ha sigut, doncs, una orquestra de fama mundial. Sí, sí. Ha voltat molt per Europa amb aquesta orquestra. Te'n recordes quins països vas anar d'Europa? Doncs pues mira, el punt àrtic, t'haig de dir que hi vam estar-hi, Helsinki, Finlàndia, Suècia, Dinamarca, ja ho he dit, Alemanya, no? No, Alemanya no ho has dit. França, i tot el que és la part nòrdica la vam voltar tota. Amb un èxit, perquè vam anar-hi quasi cada any, eh? O sigui, era algú que no, això no s'esborra, és algo imborrable, això, eh? Per exemple, tots aquests països a partir de França en amunt, que esclar, bueno, França hi ha una part que es parla català. Sí. Amb el Gianni Umarti ho devien cantar peces en català. Sí. Peces en llengua castellana. Sí, sí, sí. Llavors, la gent allà, això, com ho interpreten allà? Sentir un idioma cantat que sempre es cantava més en anglès, senties moltes llocs en anglès. Ells com ho interpretaven, això? Bueno, mira, per exemple, podem fer la mateixa compensació amb que quan estem escoltant una música americana, l'idioma no el sabem, però captem si la cançó és pegadissa, si està ben arreglada, si ens entra allò que dius que és bonica, però no sabem el que diu la lletra, no l'entenem, però ja veiem que és bona. A França passava el mateix, quan cantàvem aquests temes, pues ells acceptaven perfectament que allò era bonic, era bo, saps? Llavors, la música preferida d'aquesta gent nòrdica, quina era? Un tango, un xotis, un pas doble, un vals? No, mira, ho ballaven tot, el vals, des de l'ego, però eren una gent que els agradava més escoltar, a l'orquestra espanyola els agradava més escoltar-los que ballaven, esclar que sí, però el ser una orquestra, perquè el Gianni sempre ha tingut la picardia, aquesta cosa que el portava allà dintre, de que el protagonista era el públic. Llavors ell, quan feia les coses, les feia pel públic. Ell intentava que quan sortís d'allà diguessin que hem disfrutat i que ens ho hem passat molt bé. Això passava a tot arreu, eh? La prova és que tant era Suècia com era el gran hotel, per exemple, d'Estocolmo, que era una festa preciosa de la gent gran,
allà ballàvem, però només estàvem pendents de l'orquestra. Què et diré? Que era, el que ha vist l'orquestra de Janio sap que era únic. O sigui, la gent escandinava, per exemple, era agraïda amb l'orquestra. Sí, aplaudia sí. Molt. No, són una gent molt agraïts, una gent molt ben educada, amb molta ètica de tot el que estàvem veient i estàvem fent, i això feia que tu et sentissis vella. A part que et tractaven com una persona, com un artista, eh? No com avui hem caigut amb allò de que l'artista és una cosa així, mira que passi, perquè és que és així. Allà eres ben respectat, ben vist, ben tractat, i per tal senyor, tal honor, saps què vull dir? I tu et senties molt bé allà. Llavors ens explica'm una cosa. Per exemple, diuen, aquesta orquestra porta el primer violí, porta el primer saxo, porta el primer trombonista, porta el primer trompeta. Això com s'interpreta, com s'entén? Això de que sigui el primer i l'altre sigui el segon. Ah, molt bé. Bueno, perquè hi ha primeres, segones i terceres parts. Per exemple, no vol dir que un segon no pugui fer de primer, eh? Perquè un bon primer, valgui la redundància, ha hagut de ser un bon segon. Dels tres n'hi ha d'haver un que està especialitzat en fer l'home i papà. El solista. No, és que solista poden ser els tres. El que hi ha, l'especialitat de cada un. Per exemple, un altre pot fer concert clàssic, que ja és una cosa diferent de l'altra trompeta, no? L'altre farà la música de ball, l'altre farà el clàssic, i l'altre pot fer, jo què diria, les sardanes, per exemple, la trompeta de sardanes. Però cadascú, en el seu moment, és una primera part. O sigui, una orquestra bona no hi ha primer, segon, tercer. Escrit, sí. Per això sona com sona després, perquè els músics estan fent el paper que han de fer, però que poden fer cada primer, segon i tercer, per exemple. Llavors, un primer trompet, un segon i un tercer, l'instrument que tenen, tots la tenen afinada amb la mateixa clau o diferent? No, els instruments tenen diferents tons, i per tant, la partitura és la que està acoplada amb l'instrument. Perquè hi ha trompetes que potser tens al darrere, tenien, jo tenia jo, doncs, el clau de do, fa. Vols dir que, bueno, més que ells tocaven en do, sí. O en fa, perquè les partitures estaven en aquella tonalitat, i per no haver de transportar i per no d'allò, doncs, ja arreglaven els instruments i deien, bueno, hi posem un transpositor a la trompeta i podem passar-ho en fa o en si. O sigui, estava preparat així. Però després es van donar compte de que la trompeta tallada en si bemol, aquesta podia fer perfectament tota la feina, sense tantes, sense ni la tessitura de fa ni la de do. Què passava amb la de do? Que era una mica més brillant, i amb els concerts, pues, era més, com que no hi havia tants micros, no hi havia tanta, a veure, tant, no teníem tant, no era tan extensa la cosa de l'electrònica, no? Llavors, el que vol dir és que els concerts, pues, perquè brillessin, havia de ser amb to de do. Bueno, ara et faré una pregunta abans de fer una segona part. La trompeta només té tres tecles, tres pistons. Sí. Com es pot saber quina nota estàs tocant? Sí, imaginem-se que cada posició, amb aquests tres dits, cada posició té unes notes, no una, unes notes. Per exemple, amb el primer o el tercer faràs cinc octaves. Amb el primer o el segon en faràs quatre. Amb el del mig en faràs... Això és una suposició, perquè ara entrem més o menys perquè entenguem el que és. I allà arribes a fer tota l'escala musical amb tres o quatre. Després de l'orquestra de Janio Martín, llavors tu vas fundar la teva pròpia orquestra. Sí, sí. És així? Pues sí. Vas tocar a la plaça de l'Ajuntament a l'any 90 amb la teva orquestra. Sí. Sí, bueno... Explica'm. A veure, resulta que... Clar, al fer l'orquestra, abans que no vaig venir a Igualada, doncs vaig passar uns 3 anys, lògicament, amb rodatge. Perquè jo sempre tenia entès que venia aquí a casa
era algo més que anar a tocar fora. Era molt més responsabilitat. Exacte. Podríem dir que pràcticament no deixava de ser un examen, això. Un examen que, vulguis que no, un examen que tots els que estarien al jurat els coneixies tu. Per tant, quan anaves amb els altres pobles a tocar, doncs allà veies a moltes persones, però rares vegades podies trobar que et coneixien, i els que et coneixien en aquell moment tu no els veies, et venien a saludar després, però tu treballaves amb una tranquil·litat. No hi podia haver pressió, sinó simplement estaves molt més concentrat en el que tenies que fer. I clar, puestos de molta responsabilitat, pobles de molta categoria, perquè cada any allogaven orquestres, sigui de pas, com en Jànio, com en Vella, com el Principal de Bisbal, etc. Totes les aquestes orquestres que hi ha, que totes són orquestres de festa major i que fan molt bé. Llavors jo era nou. Jo només podia fer servir l'experiència d'haver treballat amb totes aquestes orquestres que t'he parlat. Llavors, un es va donar en compte de que quan acaba les actuacions, doncs firmes per l'any sobre, l'any que ve tornareu a tenir l'orquestra, i l'orquestra va fer un rodatge. No cap dubte que l'orquestra, fer una orquestra que per venir a Igualada o per anar als puestos que anaven aquestes orquestres, doncs hi havia d'haver uns bons saxos, uns bons pianistes, un bon bateria, uns bons cantants i uns bons trompetes. I aconseguir això, doncs una cosa nova no és fàcil, perquè una cosa nova sempre dius, a veure, sí, però i no sabem com anirà. Tu ja havies de fer una oferta perquè aquella persona, doncs, sabies que doncs, allò viuria. Però no deixava de ser nou, no? Si anaves amb una orquestra com les que t'he mencionat, doncs aquestes ja portaven un rodatge, i amb aquest rodatge doncs, podien respondre amb un pressupost per aquells músics i per aquells cantants. Però doncs, no vaig estar pas de pega amb això, sinó que per la coneixença que hi havia en mi, doncs vaig poder començar a agafar bona gent, bons cantants i bons músics, un bon pianista i un bon bateria. O sigui, l'orquestra no va haver problema quan va sortir de cara al públic. Igualada va respondre quan van saber que per la festa major d'Igualada a l'any 90 venia a Sant Aner? I va ser l'orquestra. La pregunta se les trae. Sí, sí. Bueno, mira, Igualada, a part de que jo vaig començar a Igualada, com que vaig treballar sempre molt per fora d'Igualada, doncs amb aquesta faceta m'havien vist amb en Jani, m'havien vist amb el meu conjunt, hem vist, però 5.000 persones com van a un concert que és a la Festa Major d'Igualada, ells això no ho havien vist mai en mi. En mi, amb la meva orquestra. I això era algo que creava un respecte, no? Creava un respecte. Jo sempre pensava, bueno, a mi em fa molta il·lusió venir a Igualada, però la gent, la ciutat d'Igualada, com em rebrà a mi? I com em rebrà? Pues t'explicaré com em rebrà. Resulta... Això t'hi ve la pregunta. Sí, resulta que la gent van posar, abans que vingués la gent, van posar allà a la plaça. Bueno, no, abans t'explicaré. Aquest concert, el Sant Aner va ser la primera vegada que va aconseguir que el concert es fes a la plaça de l'Ajuntament. Però en comptes de Sant Agustí. En comptes de Sant Agustí. Perquè es feia a Sant Agustí, que hi havia 300 o 400 persones. Això mateix. Clar, llavors l'orquestra podia ser molt bona, però només podien disfrutar d'aquell concert doncs aquestes 500 persones. I jo vaig dir, en la meva trajectòria musical ja he descobert que per disfrutar la gent de l'orquestra és que sigui un puesto gran, que estigui preparat perquè puguin escoltar. I com més persones hi ha, com més gent hi ha, més maco és. Si l'orquestra és bona, és festa major per tothom, llavors, pels músics, per la gent, total,
que el regidor que hi havia llavors de festes a l'Ajuntament, Josep Ramon Gomà, li vaig dir, jo m'agradaria, però si pogués ser, fer això. Em diu, no pateixis, que intentarem, intentaré per totes que d'allò. I el bon dia em diu, doncs bueno, s'ha aconseguit. Seràs el primer, la primera orquestra que farà el primer concert a la plaça de l'Ajuntament. Fins aquell dia, avui, cada any, les orquestres que venen fan el concert allà. Te'n recordes quants músics portaves i quins instruments tocàveu allà? Bueno, doncs mira, hi havia dues trompetes, hi havia un trombon, hi havia dos saxos, que tocava flauta, clarinet, i els dos, el tenor i el baritro. Després hi havia tres cantants, dues gogós, bateria, guitarra, piano, o sigui, la base de ritme i tot el que és una orquestra, l'entitat aquesta de Festa Major. Però la pregunta te la contesto tal com te l'he contestat, però és que vull tornar-me a reafirmar de com em rebrien. Jo el que no m'esperava és que posessin 400 cadires allà a la plaça i que a mi, que abans de començar el concert, que ens vam vestir els músics a l'Ajuntament, en una sala de l'Ajuntament, doncs em demanen, la gent va venint i es va sentant. I sento un dels responsables de les cadires, diu, però és que només hi han posat 400 cadires, eh? Diu, sí, diu, però les altres estan totes apilades allà... al carrer Santa Maria. Sí, estan totes, diu, i última hora, si les acaben, només se'ls n'ha de donar un i els altres ja no aniran agafant la cadira. Bueno, i quan nosaltres vam sortir, ja hi havia la plaça com quan comencen els concerts ara. Allò, no hi havia ningú, ja. Ja no hi havia ningú. Saps què és allò de quedar, d'impressionar-te i de dir, això portes molts dies, però això per tu és nou, eh? Això per tu és nou, eh? Això aquí, això, has de donar tot el que saps tu, i vaig dir amb els músics, mireu, esteu a casa, aquí a casa a vosaltres no us coneixen, us coneixeran ara la classe de professionals que sou, però a mi sí que em coneixen, o sigui que us demano que feu tot el que sabeu. Perquè hi va haver el lema, que el senyor d'aquí a casa, quan anaven cap a la plaça, deien, bueno, anem a veure el centener, a veure què farà el centener. Què farà el centener? Però és que així no, a mi no m'havia de dir, ja no havia de sentir-ho, això m'ho van dir després. M'ho van dir després, quan vaig veure, quan es va acabar el concert, com va anar tot. Però a mi, que et plantegin, si m'ho arriben a dir abans, a veure què farà el centener, que jo ja em pensava que hi hauria alguna cosa així, doncs t'ho dic de veritat, eh? Potser em haguera afectat una mica. Però com que no vaig saber-ho, vaig sortir igual que tot arreu. Resultat? Doncs mira, el resultat, vam filmar tota l'actuació a Televisió Igualada i acabar tota la gent en peu, aplaudint. Allà el que va emocionar molt la gent és quan vas tocar la balada de la trompeta, no. O la trompeta espanyola? Bueno, la trompeta espanyola, bueno, no, era el vals de Festa Major, que és el vals Jota de Festa Major. En tinc un que se'n diu la trompeta espanyola, que el va registrar amb el disc petit, que és un vals que el tenia el Roy Edsel, que a mi em va agradar molt, però amb el concert de Festa Major s'havia de tocar el vals típic Jota de Festa Major. I jo vaig tocar la Reina d'Aragón, que l'esperava tothom, perquè és fas un concert i el trompeta no fa això, i jo et puc assegurar tu que és un concert descafeinat. Per Catalunya, eh? Llavors, estaves obligat. Estessis més bé o més malament. Però ja havies de demostrar, a veure... Qui eres, clar. Bueno, doncs això va ser... Això ja va ser... Aquesta va ser l'anècdota o la història de l'any 90 amb la meva orquestra aquí a Igualada. Ara, si ens deixem Igualada, amb la teva orquestra, també cap on vas anar? Després de la meva orquesta... No, a la teva orquesta, cap on vas anar a tocar? Barcelona,
No, no, no. A partir d'aquí vaig anar fent pobles de festa major. La meva orquestra ja va acabar... Per aquí, a Catalunya. Sí, fins que per motius econòmics, perquè una orquestra que porta un pressupost vol dir que hi ha d'haver superàvit. Si no hi ha un superàvit, no ho podràs aguantar, pot tardar més o menys. I jo no necessitava que em veiéssim per què aguantar, per perdre cèntims, i per... no, no. Jo el que volia és tenir una bona orquestra, poder treballar, i que la veritat és que les coses haguessin pogut funcionar. Això era impossible. Una orquestra d'aquesta envergadura, encara que ho fes molt bé, primer eren les primeres. O sigui, per molt bé que ho fessis. Un nom de 100 anys, d'una orquestra de 100 anys, com moltes que n'hi han, això, vulguis que no, tot costa molt d'arribar aquí. Què recordes de l'Orquestra Marabú? Bueno, de l'Orquestra Marabú va ser l'orquestra que vaig seguir treballant molt, perquè l'Orquestra Marabú era l'orquestra que també feia províncies, es treballava molt, en tinc molt bons records, perquè hi va haver moments molt bons, vam estar treballant per totes les províncies, i després a la Paloma. La Paloma hi vam estar 8 mesos, vull dir, la Marabú va arribar a sonar molt bé. Què trobava allà, els diumenges només, dissabtes, diumenges? Dijous, divendres, dissabte i diumenge. Tarda i nit. O sigui, i això va ser durant 8 mesos amb la Marabú. Deixo la Marabú i llavors a partir d'allà passo... A la Liberty? Passo de la Marabú, passo a la Liberty. A l'Orquestra Liberty, doncs, hi vaig estar-hi... 4 anys, quasi 4 anys i mig. D'on era aquesta orquestra, la Liberty? Aquesta orquestra és de Vilanova del Camí. Ah, era de Vilanova del Camí? No, és. Ah, encara existeix? Encara existeix, oi tant. Ui. Sí. Jo l'havia sentit anomenar, però no sabia d'on era. Sí, sí, són de Vilanova. I amb aquesta, quant temps hi vas estar? Uns 4 anys i mig. 4 anys i mig. I aquesta també feia el poble d'aquí de la comarca? Bueno, amb aquesta... Quan jo vaig anar amb ells, ells estaven treballant en una sala que se'n diu Chimarrau a Barcelona, i jo els vaig veure a Tous. I quan els vaig veure, anaven 3 llavors. Vaig dir, pues, aquest trio és que ho fan molt bé. I jo pues, pensava, dic, bueno, has anat a moltes orquestres, pues, mira, si un dia has d'anar amb un conjunt que es pugui fer bé, pues hi aniràs. I mira que són les casualitats, que al seu moment, pues, pel que sigui, ells mai em truquen un dia i em diuen a veure si estaria disposat a anar amb ells. I bueno, si més o menys és així com vam començar aquests 4 anys i mig amb Liberty. Llavors, amb Liberty va ser l'última orquestra que vas tocar? De Liberty, no. Encara vaig anar amb un conjunt, que són d'Òdena, que es va posar Pips i Santarell. Que hi ha un... Sí, amb el Maimi. Amb el Maimi, que és molt bo. Amb la seva filla, amb l'Anna Maria. Amb l'Anna Maria i una seva neboda. Doncs, 3 i jo 4. Ara et faré una pregunta. Sí. Que no sé si t'esperes. Pregunta. Una orquestra que tu hagis somiat poder-hi tocar? Una orquestra... Que tu hagis somiat poder-hi tocar. Bueno, i mira, no va ser possible. Bueno, mira, no va ser possible perquè em hauria fet gràcia... Quina orquestra era aquesta? La Xavier Cugat. Em hauria fet gràcia perquè en aquell moment una cantant que ha anat a Operació Triunfo, que ha sigut la directora, aquesta era, llavors era l'Anna, i avui és la Nina. I quan es va tractar de treure dos components de l'orquestra de Jànio, doncs van agafar la Nina i van agafar el Santaner. Amb la Nina la llançava el Xavier Cugat, com havia llançat a la Belén, com havia llançat a la Cordobesa aquella, o sigui, ell sempre havia agafat noies que veien que prometien. I l'orquestra que d'allò volia un trompeta solista que fes. I com que ens coneixíem, perquè va ser l'orquestra Caravana, quan vam fer l'orquestra del Xavier Cugat, a partir de llavors vam estar negociant. No hi havia gaire diferència de l'orquestra que jo havia anat, que era en Jànio. I vam dir, no... Això quins anys era? No farem res. Això seria l'any 87. L'any 87? Això era l'any 87.
en concret. Hauria agradat poder arribar a un acord més que res, i poder tocar amb Xavier Cugat. Però saps per què? Perquè amb Xavier Cugat havia fet una pel·lícula, que ja he dit abans, i hi havia el Harry James. Són aquelles coses que tu somies, no? I que dius, pues mira, el Xavier Cugat, a part de que era de Girona, i a part de que era un català que havia triomfat a Amèrica, havia estat amb el Frank Sinatra, hi havia, o sigui... Però la música de Xavier Cugat era més aviat música caribenya. Sí, sí, tota salsera. Sí, de l'any 30 em sembla que era que Xavier Cugat se'n va anar a Cuba. Sí, sí, exacte. Era sí, més sí. Música caribenya que no pas música de pals dobles, ja d'aquí... No, no, ell es va adaptar al puesto on va anar i a ell ja li agradava la salsa, eh? O sigui, la música sud-americana, doncs, ja li, allò ja li omplia, perquè ja diu que moltes vegades que amb el violí va veure que per ser concertista de violí no era... Li faltava, que no. I va ser quan es va posar director d'orquestra i ja veus on va arribar. Tu t'hauria agradat tocar amb una orquestra, per exemple, ara aquestes que són de la part de les Antilles, o sigui de Santo Domingo, Cuba i tot això, que toquen salsa, reggaeton, vallenatos, bachata i tot això. Jo hi ha dues orquestres que m'hauria agradat d'anar. Una que per cert ens vam trobar, i l'altra és de Madrid, l'una és l'Alcatraz de Madrid, i l'altra és el James Last, que és alemany. Aquestes són les dues orquestres que a mi hi hagués anat. Però sempre pensant que per marxar i per estar fora de casa tantes dies, si no està molt ben remunerat, doncs no. Un cop ja has jugat, que em dic jo, amb medis esportius, has jugat amb un Barcelona o has jugat amb un Madrid o a primera divisió, llavors, si no és assumpte monetari, doncs ja has arribat, ja saps el que és això. Llavors ja ha de ser per cèntims, no? I com que això no va poder ser, doncs llavors vam decidir que, bueno, que això m'agradaria molt, però de moment no pot ser. Si tornés a néixer a Santaner, què seria? Com? Si tornés a néixer a Santaner, tornessis sí. a néixer, sí. Què series? Trompeta una altra vegada? Espero poder néixer una altra vegada i poder ser el Santaner. Tocar la trompeta. Bueno, Josep, enhorabona. Ha sigut un plaer. M'ha agradat molt entrevistar-te. Ha sigut un plaer, Joan. Un gran músic. I tu un gran artista, eh? Ja ho saps, que no gran... acabar, estem a teva disposició. Agraïts a tot el canal català i totes les persones que col·laboren amb que això es pugui realitzar. Molt bé, moltes gràcies. A vosaltres. Thank you.
trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky.